molta responsabilitat i el que he dit. La victòria ha sigut àmplia, però també la nostra voluntat de diàleg encara s'amplificarà més amb els polítics, però també amb la societat civil. Ara toca treballar, suposo. Sempre ha tocat treballar amb aquest poble. S'ho esperava? Una victòria tan aclaparadora? Era difícil d'esperar això, No, la veritat és que no me l'esperava. No cal que ens enganyem. Gràcies, Sí.